Són joguines que busquen una segona oportunitat, uns nous propietaris disposats a jugar amb elles. S'estan en aquestes gàbies que ha habilitat l'Ajuntament de Barcelona als punts verds perquè puguin tornar a ser utilitzades. El projecte es fa de manera conjunta amb la Fundació Formació i Treball, que vetlla per la inclusió laboral de persones amb risc d'exclusió. Tot això ho fem amb una ruta setmanal on a través dels nostres camions anem a recollir totes les joguines que deixen els usuaris als punts verds de Barcelona. Les portem aquí a la planta de triatge i aquí podeu veure com els companys, la Clementina, l'Adel i l'Elisabet, fan una tria per veure quines joguines estan en bon estat. Un cop s'han buidat les gàbies, les joguines es classifiquen segons el seu destí: entrega social, venda de segona mà o reciclatge. Volem potenciar aquest concepte d'economia circular, reaprofitament de les matèries sempre que sigui possible. Això que té beneficis mediambientals indubtables, perquè fem un ús sostenible dels recursos, té un benefici social i és que facilita que nens i nenes que tenen, o famílies que tenen dificultats d'accedir al mercat, diguem-ne, regulat de béns i serveis, en aquest cas de joguina, es pugui facilitar i després crea ocupació. En aquest cas, la Fundació Formació i Treball dona feina a 4 persones amb dificultats laborals, 2 per al transport i 2 per al triatge i la reparació. Des que es va iniciar el servei, s'han recollit prop de 180 tones de joguines i una bona part es poden adquirir a preus molt assequibles a les botigues de la Fundació o a través dels tiquets gratuïts que reparteixen els serveis socials per a persones amb dificultats econòmiques.